Hola, bon dia a tothom. Benvinguts. Avui tindrà lloc la tercera sessió, a la segona jornada de treball de les jornades sobre drets humans a nivell local, fonaments i tendències contemporànies. I tenim la sort de poder tenir amb la nostra taula rodona com a 4 estudiosos, 4 persones amb experiència en l'àmbit dels drets humans que penso que ens faran aportacions molt interessants. La sessió la dividirem en 2 parts. Hi haurà una primera part on tindrem l'opció de tenir una aproximació al que serien les polítiques en drets humans que s'estan desenvolupant des de l'àmbit local a partir de 2 experiències molt concretes. Una té a veure amb la ciutat de Barcelona, que la farem amb la presentació de l'Anabel Rodríguez, que és la directora de Drets de Ciutadania de l'Ajuntament, i una altra que la portarà el professor Danilo Garnica de la Universitat, a veure si ho dic bé, la UNED, que és la Universitat Ribeiro Preto, i que farà més una aproximació a quina està sent la política de drets humans aplicada des de l'àmbit local a partir de l'experiència de la ciutat de São Paulo. Després d'aquestes 2 intervencions farem una ronda de preguntes. La idea és que a les 11 marxem al descans, puguem fer un descans a les 11, i a la tornada del descans tindrem una segona taula rodona. Aquí tindrem noves aportacions, també tindrem una aportació des d'una perspectiva més internacional, que la farà el Jaume Puigpinós, i per altra part també una aportació de la doctora Débora Correa de Siqueira de la Universitat Federal d'UBC, que farà una aportació i una reflexió molt entorn també a la preservació del medi ambient, des de la lògica, des de l'àmbit local també com a un dret humà, és a dir, tota la reflexió que hi ha entorn a l'escalfament global i a la necessitat d'aturar en aquesta bogeria de la societat que estem avançant, com això també és un dret humà. Sense més, primer de tot volia agrair a l'organització i a la insistència del José per tirar endavant aquesta jornada. La veritat que després de ser el segon intent, i té moltes converses que hem tingut aquí amb companys de l'Autònoma, de l'IGOC, per intentar tirar endavant, això ha estat possible. Jo crec que sobretot gràcies al seu ímpetu, així que això s'agraeix molt, perquè al final això s'ha materialitzat i estem tots molt contents. I també volia agrair a la regidoria de Ciutadania i Participació Ciutadana de l'Ajuntament de Barcelona. De fet, ens han ajudat molt, la seva predisposició ha sigut total sempre per poder col·laborar en una jornada. Inclús el propi regidor, el Jaume Serra, havia de fer la presentació avui i per temes pandèmics, diguéssim, això no ha estat possible. Molt agraït que pugui estar al seu lloc l'Anabel Rodríguez, així que jo sense més, una mica per garantir els temps que teníem previstos, li donaré la paraula a l'Anabel. Anabel, bon dia, endavant. Moltes gràcies per la invitació, Ernesto. Intentaré ser breu perquè em consta que teniu una programació molt densa. Com deia l'Ernesto, jo soc l'Anabel Rodríguez, directora de Drets de Ciutadania, dintre una unitat que està dintre de l'àrea de drets socials de l'Ajuntament de Barcelona. El que em plantejava per aquesta sessió o per la meva intervenció són com 2 parts. Una, que intentaré ser molt breu, però crec que val la pena que, encara que sigui molt sintèticament, fem una mica de repàs de quins són els recursos de l'Ajuntament de Barcelona en defensa de drets. Bàsicament explicaré el que fem a la nostra direcció. Insisteixo, de forma molt sintètica, us compartiré una presentació ara en pantalla, però sobretot li facilitaré a l'organització perquè us la faci arribar i a partir d'aquí teniu com aquesta informació de referència i de context perquè pugueu, si us interessa, rascar més, saber més de què estem fent en les diferents unitats o en els diferents projectes que treballem de defensa de drets. Això seria la primera part. I després la segona, que ens centraré més en la reflexió que em demanava l'organització sobre límits i oportunitats de la defensa
de drets a nivell local, que és la part com més reflexiva des d'una perspectiva crítica, però també en positiu. I sense més, us explico molt breument, a veure si abans amb les proves ha funcionat, el tema de compartir. I em consta també que, perdoneu, està previst, l'organització ha previst que les preguntes, ho veieu, Ernesto? Veieu la presentació? Vale. Heu previst que al final de les dues intervencions hi hagi les preguntes. Em penso que fins aleshores heu de tenir el micro apagat. Ja us en donaran les indicacions, però em penso que en el xat, que està actiu, podeu anar posant, no cal que us espereu al final. Si voleu, en el xat podeu anar anotant dubtes o reflexions o el que necessiteu. Us deia, molt breument, la Direcció de Serveis de Drets de Ciutadania de l'Ajuntament de Barcelona com a missió principal té la promoció i defensa d'un model de ciutat de drets on totes les persones tinguin accés real i efectiu en condicions d'igualtat a tots els drets reconeguts i garantits a la ciutat. Com a plantejament és molt general el que estic dient, però a efectes pràctics això es tradueix en una necessitat de protegir especialment col·lectius vulnerables que no tenen accés a aquests drets bàsics, amb la qual cosa acabem prioritzant treballar molt sovint per exemple, amb persones migrades o amb persones amb vulnerabilitat socioeconòmica, que són les persones més afectades per aquesta manca de garantia o aquesta manca de drets o problemes de garantia de drets, d'acord? Segueixo molt breument. Tenim com 4 eixos principals de treball en la garantia de drets. Fem altres coses de la direcció, però en aquesta presentació volia centrar-me en el que seria sobretot defensa de drets. El primer eix estrella, per tradició, és el foment i garantia d'igualtat de tracte i la no discriminació, on tenim l'Oficina per la No Discriminació de Barcelona, que fa molts anys que existeix i per això esmentava el tema de la tradició. Aquí teniu l'enllaç a la pàgina web, com us deia, si voleu saber més, podeu accedir. Però també us volia comentar 2 experiències més innovadores que hem fet els últims anys i tenen a veure també a com es construeix, diguem-ne, un ecosistema de defensa de drets, que és la taula d'entitats amb serveis d'atenció a víctimes de discriminació. Teniu aquí un enllaç també per si voleu saber més, que és una experiència que s'inicia el 1997, no, ho he dit malament, el 2017, disculpeu, estic fet, amb això de l'inici d'any tinc un embrollo de dates, vull dir, fa 4 anys que es va iniciar, i el que es va fer és agrupar les entitats que la ciutat tenien serveis d'atenció a les víctimes i que fins a aquell moment no treballaven de forma conjunta. Llavors, inicialment, un dels objectius va ser recollir i registrar dades de discriminació de forma compartida, va ser la base de l'Observatori, de l'informe de l'Observatori i les discriminacions que fem des de fa 3 anys, que és l'altra referència que teniu aquí. Però, sobretot, a banda de registrar dades, el que és un espai de treball que intenta també millorar la metodologia d'atenció. I, de fet, també arrel dels treballs d'aquesta taula s'estan fent protocols específics per millorar l'atenció a les víctimes, com és el cas del protocol LGTBI o un protocol que s'està acabant de concretar ara en temes de racisme. Dintre de l'eix de garantia de drets, també, elements de... En cada eix us diré una mica quins són com les línies de treball principals que estem endegant ara o que tenim endegades. El tema de discriminació en habitatge és un tema prioritari d'aquest mandat i teniu aquí en la presentació la referència, l'enllaç a un últim informe que s'ha fet que recull un segon experiment social que recull evidències sobre la discriminació a Barcelona i que és un estudi que per mi es convertirà en tema de referència. I l'element que tenim en marxa és el desplegament de la llei catalana 1920 d'igualtat de tracte i no discriminació. No m'estenc per no quedar-me sense temps. Igualment, tindreu un correu electrònic al final. Si necessiteu qualsevol aclariment, me'l demaneu.
Altres dos eixos de treball. Promoció de l'enfocament basat en drets humans i mecanismes de prevenció. És tot un eix d'aportar recursos a línies de treball que promoguin aquest enfocament basat en drets. Tenim un servei que és nou també, que treballa específicament per generar recursos de defensa de drets, recursos de formació divulgatius, que s'encarrega també de la part de generar xarxes de col·laboració nacionals i internacionals, que és el Centre de Recursos en Drets Humans. I després, dos elements bàsics per a l'enfortiment d'aquest enfocament són el pla de formació, programa de subvencions. Garantia d'altres drets bàsics. Doncs tenim aquí dos serveis, diguem-ne, o dues estructures per intentar millorar la garantia de drets, que seria el Servei d'Orientació Jurídica i Mediadora, que es fa assistència jurídica gratuïta, es tramita l'advocat d'ofici, la justícia gratuïta, i que ho fem en col·laboració amb el Col·legi d'Advocats. Tenim també un grup tècnic que coordina els diferents serveis d'assessorament jurídic de l'Ajuntament. I després, a nivell material, el que estem treballant aquí sobre, us poso un parell d'exemples, de garantia de drets, estem treballant molt en el tema de padró són drets, el tema del dret a empadronament, que la ciutat de Barcelona en aquest sentit és capdavantera en garantir el dret de padró a tothom i garanteix el padró en la categoria del que diem sense domicili fix, és a dir, encara que la persona no pugui reportar un domicili, es garanteix el padró i és un tema superimportant per qüestions com, per exemple, aconseguir l'arrelament en termes d'immigració, com sabeu. I després estem endegant altres línies de treball, com el tema de garantia de drets financers. Estem treballant en un tema d'identificar incompliments dels bancs en el dret de les persones a obrir comptes de pagament bàsic o drets digitals, entre altres. La quarta línia de treball relacionada amb defensa de drets és la de plena ciutadania. Gestionem donem suport des de la direcció al Consell Municipal de la Immigració i tenim un programa així impulsem un programa d'innovació que intenta millorar o incrementar l'acollida de persones migrades en llars ciutadans. No m'estenc més, o sigui, aquí a la presentació que teniu i que us compartiré, teniu informació sobre el model d'atenció de l'OND, que fem un model d'atenció integral, que tenim assessorament jurídic, educatiu, mediació, però no em vull estendre gaire. Aquí teniu les dades sobre quins són els principals eixos de discriminació presents als casos que ens arriben a l'OND, que no vol dir que no siguin els eixos de discriminació principals a nivell social, sinó els casos que ens arriben a l'Oficina per la No-Discriminació, sabent, a més, que un dels límits persistents en tema de defensa i garantia de drets és la infradenúncia. Casos de discriminació, casos d'incompliments bancaris en general, un dels límits persistents és la infradenúncia. Aquí teniu una diapositiva sobre quines són les línies del treball de centres de recursos i informació sobre el que fem al CMIP, el Consell Municipal de la Immigració. Ho he passat molt ràpid, però insisteixo. Jo crec que l'objectiu de la sessió no era vendre, diguem-ne, el catàleg de productes que tenim de l'Ajuntament de Barcelona, però sí crec que és important tenir el context de treball. I una última informació o reflexió. La Direcció de Drets de Ciutadania té la missió d'enfortir els drets i garantir els drets, però no podem, o sigui, els drets de ciutadania al cap i a la fi són una unitat molt petita, no podem treballar si no tenim el suport del que seria l'ecosistema municipal i complemento, no està a la diapositiva, el que us deia de la col·laboració amb la societat civil i amb la ciutadania. Nosaltres, quan parlem d'enfocament de drets i defensa de drets, obligatòriament hem de treballar a nivell local, amb districtes i amb àrees transversals, com és el cas d'habitatge, per als temes de discriminació d'habitatge, o com és el tema o el Departament de Població per desplegar tot el model d'empadronament. És un exemple. És imprescindible garantir la sinergia amb altres àrees. I després, a nivell internacional, perquè el tema del rol, després tornaré sobre això, de les ciutats en la defensa de drets, es pot llegir des de diferents perspectives o diferents nivells.
a nivell local es pot llegir des de la perspectiva de amb les competències municipals fins a on pots arribar a la defensa de drets. I després reprendré aquesta reflexió. Però també es pot analitzar sobre la incidència que poden fer política, que poden fer els ens locals a nivell nacional o internacional cap a altres nivells governamentals per la defensa de drets. I aquest últim rol és molt important. I en aquest sentit, la sinergia amb els companys de la Direcció de Relacions Internacionals o de la Direcció de Serveis de Justícia Global és bàsica. Per exemple, i perquè és una qüestió d'actualitat, Barcelona els últims mesos ha estat treballant molt des de la Direcció de Justícia Global per la reivindicació de l'alliberament de patents de vacunes Covid. Llavors, això és una posició, evidentment és una reivindicació important, però també és important, sobretot en el cas de Barcelona, que és una ciutat que té la sort d'estar molt ben posicionada políticament, utilitzar aquest valor de Barcelona per reivindicar coses i fer xarxa per reivindicar coses. Llavors, en temes de la reflexió pròpiament, que em demanaven de límits i oportunitats, no és que sigui exhaustiva, la llista l'he fet una mica per endreçar idees. Jo, des del punt de vista de què pot aconseguir un municipi a la defensa de drets, la reflexió en positiu és els avenços són possibles. I per mi un exemple claríssim és el tema d'empadronament. Barcelona està empadronant a gent que no pot acreditar fàcilment el domicili, està empadronant, està garantint aquest dret. I, de fet, és una demanda insistent que fem a Barcelona als municipis colindants que ho facin també perquè les persones puguin estar empadronades allà on viuen, perquè el padró és un requisit d'accés a drets bàsics. És un metadret i que és important que les persones estiguin empadronades allà on han d'anar al metge o han de portar els seus fills a escola i coses que ja sabem tothom. És també possible avançar en temes de no discriminació i habitatge. A Barcelona, encara que sigui mica en mica ho estem fent, o en qüestions que són més transversals, que porten altres unitats de l'Ajuntament, com violències masclistes, el de defensa de dret de les dones. Es pot avançar. I, en la línia del que deia abans, els ens locals, especialment els més grans, efectivament, però tots els ens locals tenen capacitat per fer incidència pública i política a la defensa de drets, com el cas que posava de generar aliances per alliberament de vacunes o reivindicar drets mediambientals. Entitats internacionals com la Unió Europea cada cop més genera espais d'escolta i de treball amb els ens locals, per la qual cosa és superimportant seguir mantenint una activitat de xarxa nacional, xarxes internacionals per fer incidència i per escalar demandes i per, diguem-ne, reivindicar un model de política pública que doni resposta a les necessitats locals, les necessitats del territori, que, com sabem, moltes vegades hi ha el desfase entre les problemàtiques que s'han d'atendre a nivell municipal i els mecanismes o els recursos que tens per donar resposta. Oportunitats també, a la línia que us deia, coproducció amb entitats de la societat civil. Nosaltres valorem superpositivament l'experiència de la taula d'entitats amb la OND. No és l'únic exemple de treball amb societat civil que hi ha a Barcelona. Per exemple, l'Acord Ciutadà per una Barcelona inclusiva, que no depèn de nosaltres, però és també una superbona pràctica de política pública, o tota la feina, o la xarxa antirumors. Aquesta ha de ser la línia de treball. O sigui, has d'establir sinergia amb la societat civil per fer polítiques de defensa de drets. Has de baixar al territori, diguem-ne, no? I després també a Barcelona, us deia, l'Oficina per a la No Discriminació existeix des de fa molts anys. O sigui, és cert que per tradició política, per perspectiva, Barcelona és una ciutat, tenim un ecosistema molt favorable en general a la defensa de drets. Límits, ara vaig a la part crítica o autocrítica.
els municipis en el que és garantir drets efectivament poden fer passes, però tenen també límits estructurals molt importants, com és el cas de les polítiques d'immigració. Arribes, o sigui, avances, hi ha àmbits on avances una mica, però després et trobes amb parets infranqueables i en aquest sentit és important que hi hagi modificacions normatives i que hi hagi estructures de col·laboració intergovernamental que siguem capaços també des dels ens locals, i torno a la importància de fer xarxa i fer incidència, a fer moure coses, canviar estructures que estan per sobre nosaltres. Malauradament, però, les estructures d'incidència política no sempre estan consolidades o alineades. El context no podem obviar, el context polític és el que és i no sempre, i per totes les qüestions, tens prou massa crítica entre les ciutats per fer aquesta pressió que necessitaries per moure coses. Respecte al tema de coproducció, la reflexió a Barcelona, jo crec que en altres llocs, la participació diversa és un objectiu estratègic, o sigui, estem treballant per aconseguir que determinats col·lectius que no estan presents en espais de participació ho estiguin, però no ens podem enganyar, continua sent un repte de ciutat, és a dir, la coproducció requereix resoldre un requisit bàsic previ que és participació diversa, o sigui, buscar fórmules i estructures per mobilitzar realment a tota la població que tens a la ciutat. Després, una reflexió de context, la complexitat de mantenir un discurs de defensa de drets en contextos polaritzats, especialment en temes de migració. És un límit que hem de tenir en compte en els moments que corren, que tenim. No cal que descrigui el que tots coneixem, tenim uns contextos en què determinats temes generen opinions polaritzades, de manera que has de pensar realment com presentes els programes o les polítiques per intentar evitar aquesta polarització, perquè la polarització frena projectes, frena iniciatives, llavors has de buscar la manera per buscar discursos que evitin aquesta polarització. I és un repte, no sempre és fàcil. I després, com a últim repte, abans us deia, jo tinc la sort de treballar en un ecosistema molt favorable a la defensa de drets, és així, però també és cert que som administració pública també, i com a administració pública generem vulneracions de drets on no som capaços sempre, la màquina no és capaç sempre de ser reactiva i garantir correctament els drets. Això és una realitat que totes les administracions hem de ser conscients i que hem de treballar també per revertir mica en mica i per aconseguir que les administracions siguin també molt receptives a reduir la vulneració de drets que protagonitzen elles. Jo ho deixaria aquí, no sé, perdoneu si m'estès molt, però en qualsevol cas, si hem anat molt ràpid o falta algun aclariment, ho podem reprendre més endavant. Moltes gràcies, deixo de compartir. Moltes gràcies. Gràcies, Anabel. Donem pas a la intervenció del professor Danilo Garnica de la Universidad de Ribeirão Preto. Bom dia a todos e a todas. Quero cumprimentar os que estão aí presencialmente. Quero agradecer o convite. Infelizmente não pude estar presente de forma presencial, mas fico feliz que a participação online foi possível. E quero fazer uma saudação especial ao meu orientador da Universidade Federal do ABC, professor Dr. José Blani Sala, que está aí presente, e quero então deixar um agradecimento especial a ele. Bom, aqui no Brasil, em Ribeirão Preto, no interior de São Paulo, no interior do estado de São Paulo, eu leciono Direito Internacional, então a minha fala de hoje aqui, a minha rápida exposição, eu coloquei como título a manifestação do direito internacional local através das Human Rights Cities, ou da Cidade de Direitos Humanos,
um estudo de caso da cidade de São Paulo, né? Cidade de São Paulo que vem sendo o meu objeto de pesquisa desde o mestrado de 2013 a 2015. Também foi meu objeto de pesquisa no doutorado na Universidade Federal do ABC. E agora, novamente, vai ser meu objeto de pesquisa no meu segundo doutorado na Universidade de São Paulo, na Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo. Bom, inicialmente, então, nós temos que pensar, quando nós falamos em direito internacional local, que a globalização e a urbanização, como fenômenos relacionados, não é, tornaram as cidades importantes atores, fazendo com que as relações jurídicas, políticas e econômicas não sejam mais binárias, ou seja, estados e o mundo, mas uma tríade, né? Mundo, estado e localidade, tornando as cidades, portanto, mediadoras entre o mundo e o estado, entre indivíduos e seus estados, as comunidades e o mundo. O direito internacional, durante muitos anos, permaneceu ligado a uma concepção unitária dos poderes locais, ou seja, os governos locais seriam meras subdivisões dos estados, e por isso até mesmo indignos de qualquer análise teórica. Contudo, a prática jurídica internacional contemporânea tem demonstrado, não é, que os governos locais não são mais entendidos como meros agentes subordinados aos governos nacionais, pois os governos locais estão se tornando cada vez mais objeto de regulação internacional e cada vez mais são utilizados como instrumentos de divulgação e implementação de políticas globais. A ONU, por exemplo, o Banco Mundial, a União Europeia e outras instituições internacionais passaram a enxergar os governos locais como veículos para o avanço de políticas em uma escala global. No início do século XXI, a partir do ano de 2006, por volta de 2006, autores como Gerald Frug, David Barron e Shai Blank, por exemplo, criaram a expressão direito internacional local, como forma de melhor compreender a relação entre o direito internacional e as cidades, especialmente como os governos locais passaram a ser objeto de regulação internacional e transnacional, não é? Esses autores, eles enfatizam que o direito internacional pouco tem estudado sobre as cidades, né? Eles vão falar que durante muitos anos as cidades foram invisíveis para o direito internacional, né? Por ser fortemente, o direito internacional, por ser fortemente influenciado pelo paradigma de Westfália, né? Ele acaba concentrando suas análises nos estados soberanos e nas organizações internacionais intergovernamentais, né? Contudo, então, os governos locais, a gente sabe que acabam se tornando atores cada vez mais importantes. E, ao mesmo tempo, os estados estão perdendo o seu monopólio sobre questões até então consideradas de sua exclusividade, né? O professor Beltrán de Felipe Miguel, ele sintetiza, ao sintetizar o denominado direito internacional local, ele explica que este direito ele se manifesta através de 4 grandes eixos, né? O primeiro deles seria cidades como administrações públicas vinculadas aos padrões internacionais, esse seria o primeiro eixo. O segundo eixo, as cidades como objeto de regulação pelo direito internacional ou organismos internacionais. O terceiro eixo, as cidades como incipientes sujeitos de direito internacional. E, por fim, as redes de cidades como atores políticos internacionais, né? Dentre esses eixos indicados, nós podemos destacar justamente o envolvimento das cidades com as normas internacionais de direitos humanos. O direito internacional dos direitos humanos, ele deixa de ser uma ideologia, nós assim podemos dizer, para se tornar um engajamento sistemático, né?
Não obstante as responsabilidades dos entes locais pelas obrigações internacionais ser uma questão constitucional e tratada de formas diferentes pelos Estados. De acordo com vários autores, então, que trabalham com essa ideia de direito internacional local, o direito internacional dos direitos humanos, ele tem introduzido diversas obrigações através de tratados. E, simultaneamente, os governos nacionais passaram a descentralizar suas atribuições, suas competências, né, para os entes locais, particularmente, especialmente em relação às políticas sociais. Porém, contudo, apesar da transferência de responsabilidades, nós também tivemos cortes no orçamento e também o aumento da população urbana, contribuindo com o maior envolvimento das cidades com o direito internacional. Então, nesse contexto, nós temos o surgimento das chamadas Human Rights Cities, ou cidades de direitos humanos, né? Que podem ser definidas como autoridades locais que explicitamente, de forma clara, baseiam suas políticas públicas no direito internacional dos direitos humanos, né? Uma boa parte da literatura explica que o surgimento da ideia de Human Rights Cities, né, está relacionado com a publicação do livro Direito à Cidade, apesar das diferenças entre os conceitos. Outro momento importante também foi a criação da Carta Europeia para a Salvaguarda dos Direitos Humanos da Cidade, de 98, né? Um documento que apresenta direitos civis, políticos, econômicos, sociais e culturais, como, por exemplo, direito à participação política, direito de associação, direito à privacidade, direito à informação, dentre outros, né? Barcelona, como já se sabe, é indicada como uma Human Rights City, uma cidade de direitos humanos, já que tem adotado políticas municipais de direitos humanos, criou um ombudsman local e um observatório de direitos humanos. Alguns autores também destacam a existência de cidades nos Estados Unidos que adotaram a Convenção sobre a Eliminação de Todas as Formas de Discriminação contra as Mulheres como um decreto local, mesmo que os Estados Unidos não tenham ratificado, né, esse tratado. Também são indicadas algumas iniciativas de cidades na Europa que realizaram uma ratificação simbólica da Convenção da ONU sobre os direitos da pessoa com deficiência. Mas, de qualquer forma, as cidades elas se engajam com os direitos humanos de diversas formas, desde a assinatura de declarações até o estabelecimento de escritórios de direitos humanos para o desenvolvimento de políticas locais, não é? Essas diferentes formas acabam ocasionando, de acordo com a literatura, a pluralização dos direitos humanos nas próprias cidades e no mundo de uma forma geral, né? O professor Ishai Blank, por exemplo, ele vai falar que a participação dos governos locais na aplicação das normas jurídicas internacionais é um aspecto importante, né? Dentro desse contexto do surgimento das cidades como atores centrais no cenário global. E nos últimos anos, então, as cidades deixaram de ser meros agentes do Estado responsáveis pelas obrigações internacionais, né? Responsável pela implementação das obrigações internacionais. Ele também vai fazer uma observação interessante no seguinte sentido: muitas vezes se torna até mesmo difícil a localização de exemplos de aplicação de normas internacionais nos governos locais, né? Porque muitas vezes a influência internacional não é indicada pelo agente local, né? Então temos alguns outros exemplos também nos Estados Unidos, como a cidade de São Francisco, né? Que também aplicou expressamente a Convenção contra a discriminação da mulher. Nós temos também cidades na Carolina do Norte, que adotaram resoluções contendo a Declaração Universal de Direitos Humanos de 48 e por aí vai, né?
Na esfera internacional, só para relembrar rapidamente, o papel das cidades na proteção dos direitos humanos é destaque nas conferências sobre os assentamentos humanos da Organização das Nações Unidas, né, a ONU Habitat, e após a Habitat 2, é importante lembrar, a ONU Habitat e a Associação Mundial para a Coordenação de Cidades e Autoridades Locais lançaram em 98 um documento, né, em 1998, um documento que a ideia era justamente se tornar um tratado internacional, né? Esse documento, ele apresenta 3 importantes princípios relacionados às cidades. Quais são eles? A subsidiariedade, a proximidade e a autonomia, né? Então, de acordo com esses princípios, as decisões devem ser tomadas o mais próximo possível dos cidadãos. E os governos locais são vistos como parceiros importantes no fortalecimento da democracia ao redor do mundo, né? No ano de 2015, nós também tivemos a realização da Cúpula das Nações Unidas sobre o Desenvolvimento Sustentável, como já é de conhecimento, cujo resultado foi a criação de uma agenda chamada Transformando o Nosso Mundo, a Agenda 2030 para o Desenvolvimento Sustentável, né? Contendo uma declaração, os Objetivos do Desenvolvimento Sustentável, 169 metas, etc. Né? Também o papel das cidades foi debatido no Conselho de Direitos Humanos da ONU, né? O relatório, então, do Conselho de Direitos Humanos enfatiza a importância da adoção de leis e políticas municipais compatíveis com o direito internacional de direitos humanos. Esse relatório reconhece a existência de estratégias locais para a promoção dos direitos humanos, assevera, né, ressalta que as administrações locais ajudam a promover os direitos humanos por meio de revisões periódicas independentes, e também esse relatório destaca o papel fundamental das cidades na realização progressiva dos direitos econômicos, sociais e culturais, né? Então, de acordo com esse relatório do Conselho de Direitos Humanos da ONU, a vontade política das administrações locais, aliada, somada à transparência, é essencial para facilitar a cooperação em termos de proteção e promoção dos direitos humanos, né? A coleta de dados também, de acordo com o relatório, é crucial para a formulação das políticas municipais de proteção dos direitos humanos, né? Então, as cidades têm um papel fundamental, destaca o relatório, no cumprimento em nível local dos compromissos contraídos, né, em razão da Agenda 2030, né? Quando a gente pensa, então, na questão da cidade e direitos humanos, como eu coloquei anteriormente, a literatura, de um modo geral, indica cidades europeias e cidades norte-americanas, nos Estados Unidos, né? Mas é importante também nós colocarmos esse debate dentro da realidade brasileira, né? Um país marcado por intensas desigualdades sociais e, ao mesmo tempo, a nossa Constituição, a Constituição brasileira, para quem não conhece, ela adota o federalismo como modelo de Estado. Então, quando fizemos a Constituição de 88, pós-ditadura militar, nós tivemos, ao menos no plano teórico, uma valorização das cidades, uma valorização do poder local. Então, as cidades, elas acabam saindo da Constituição, digamos assim, como importantes agentes em termos de formulação e implementação de políticas públicas, inclusive políticas públicas de direitos humanos, né? Obviamente, é difícil nós falarmos de toda a realidade brasileira, já que no Brasil nós temos mais de 5.000 cidades. Então, tanto no meu doutorado na Universidade Federal do ABC, quanto agora no meu segundo doutorado na Universidade de São Paulo, eu escolhi falar da cidade de São Paulo, né, da capital do estado de São Paulo, a capital paulista.
E por que isso, né? A cidade de São Paulo é a maior cidade do Brasil, tem uma atuação internacional muito forte, historicamente falando, e quando nós analisamos a própria lei orgânica da cidade de São Paulo, que seria a Constituição Municipal, digamos, da cidade de São Paulo, lá nós encontramos uma previsão no seguinte sentido, né? Diz assim, que a cidade de São Paulo deve promover o respeito aos direitos humanos de acordo com as normas constitucionais e também de acordo com as normas internacionais. Então, na própria lei orgânica, na Constituição, entre aspas, municipal de São Paulo, nós temos essa imposição à administração pública municipal, ou seja, as normas internacionais de direitos humanos, elas devem ser observadas nas políticas públicas municipais de São Paulo. No meu doutorado na Universidade Federal do ABC, que foi orientado pelo professor José Blani Sala, que está aí presencialmente, eu fiz uma análise do papel do poder legislativo dos vereadores de São Paulo na proteção dos direitos humanos, né? Especificamente na proteção dos direitos da pessoa com deficiência. Então, eu fiz uma análise entre 2010 e 2020 de todos os projetos de lei que passaram pela Câmara de Vereadores de São Paulo, para saber se esses projetos de lei, para verificar, né, se os vereadores, melhor dizendo, analisaram ou não se esses projetos de lei eram ou não compatíveis com a Convenção da ONU sobre Direitos da Pessoa com Deficiência, né? Que é o que nós chamamos em direito internacional de controle de convencionalidade, que é justamente essa verificação de compatibilidade entre a norma interna, a norma nacional e uma norma internacional. Então, de 2010 a 2020, eu constatei por volta de 200 projetos de lei relacionados às pessoas com deficiência, e em apenas 11%, por volta de 11%, houve essa verificação de compatibilidade, né? Então, pelo menos no caso de São Paulo, no Poder Legislativo, o Poder Legislativo Municipal tem, digamos, falhado ou tem feito uma análise muito incipiente, ainda muito tímida, de verificação de compatibilidade da norma municipal com as normas internacionais, né? Agora, no meu segundo doutorado na Universidade de São Paulo, eu vou fazer uma análise no âmbito do Poder Executivo. São Paulo, a cidade de São Paulo, tem uma secretaria municipal chamada Secretaria Municipal de Direitos Humanos e Cidadania, né? Então, essa pasta, essa secretaria, ela conta com coordenações temáticas relacionadas à juventude, à igualdade racial, a imigrantes e trabalho decente, mulheres, população em situação de rua, criança e adolescente, pessoa idosa, LGBTIQ+, políticas sobre drogas, pessoas desaparecidas e educação em direitos humanos, né? Nós também temos no âmbito da Secretaria em São Paulo uma ouvidoria de direitos humanos que foi criada em 2019, cuja principal atribuição é o recebimento de denúncias de violações de direitos humanos e o encaminhamento aos órgãos responsáveis. Também na secretaria, o que mostra, né, esse diálogo com o internacional, pelo menos no plano teórico, na secretaria nós temos uma assessoria internacional, né? E a atuação dessa assessoria internacional, ela ocorre por meio de três grandes eixos, né? O fortalecimento da cooperação internacional e troca de experiências com atores internacionais, a promoção do reconhecimento internacional das políticas públicas em direitos humanos formuladas e implementadas pela Secretaria e a incorporação de padrões internacionais de direitos humanos e tendências internacionais nas políticas desenvolvidas
por essa pasta, né? Para finalizar, para não falar bastante, enfim, não falar muito, me estender muito aqui, é lógico que São Paulo é uma cidade, digamos, atípica, né? É a maior cidade do país, é uma capital de estado, é a cidade mais conhecida, etc, etc. Mas, como eu falei anteriormente, nós temos outros 5.000 municípios, 5.000 cidades no Brasil, né? Cidade de grande porte, cidade de médio porte, cidade de pequeno porte, né? Eu moro atualmente em Ribeirão Preto, né? Uma cidade do interior de São Paulo, aqui por volta de 600.000 habitantes, mais ou menos 700.000 habitantes. Mas eu nasci, por exemplo, numa cidade aqui perto com 40.000 habitantes. Então, nós temos uma realidade muito complexa aqui no Brasil, né? E eu peguei aqui alguns dados interessantes, só para mostrar para vocês, né, o desafio da realidade brasileira nessa questão da promoção dos direitos humanos através dos municípios, que são dados do IBGE, né, do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. Dados de 2015 referentes ao ano de 2014, né? Até 2014, pelo menos, que foram os últimos dados que eu encontrei, apenas 44% dos municípios no Brasil apresentavam alguma pasta, alguma estrutura específica de direitos humanos, né? Ou seja, um pouco menos da metade. De qualquer forma, houve um avanço se comparado com os dados de 2009, pois em 2009, apenas 25% dos municípios brasileiros, das cidades brasileiras, possuíam alguma estrutura específica de direitos humanos, né? Um outro dado interessante no ano em relação aos conselhos, né? No ano de 2014, apenas 323 municípios no Brasil apresentavam algum conselho de direitos humanos onde fosse possível a participação da sociedade civil, né? Então, o que equivale mais ou menos a 6% do total de municípios no Brasil, né? Então, é lógico, como eu falei, que estudar São Paulo é uma cidade privilegiada nesse sentido, por ser a maior cidade do Brasil, mas nós também temos que conscientizar o administrador público municipal em todas as regiões do Brasil da importância de políticas públicas de direitos humanos, especialmente aquelas compatíveis, né, com as normas internacionais, com o direito internacional dos direitos humanos. Eu peço desculpa se eu falei muito rápido aqui, se não foi possível compreender alguma coisa. Mais uma vez eu agradeço o convite, cumprimento a todos que estão aí em Barcelona. Espero um dia conhecê-los aí presencialmente e me coloco à disposição. Muito obrigado. Doncs ara tenim la sort, bueno, agora temos a mesa redonda, ¿no? A mesa de trabalho com a doutora Débora Correia de Siqueira. Ela vai nos fazer uma aportação muito interessante da perspectiva dos direitos humanos, desde uma mirada mais dos direitos ambientais, ¿no? Contra o esquecimento global. Então, Débora, adelante, por favor. Bom dia a todos. Vou ter que me expressar em português, minha única opção. Então, bom dia a você. Bom dia, professora Carmen, e aos presentes, meus colegas. Agradeço o convite do professor Blanes, que foi meu orientador no doutorado, e agora eu estou como colaboradora na universidade de pesquisa. E agradeço ao meu esposo, que vem me acompanhando, vem me apoiando, e a todos os colegas da universidade, a equipe técnica e aos professores. A proposta é a gente discutir aí em face do recente reconhecimento pelas Nações Unidas do meio ambiente seguro, limpo,
saudável e sustentável como um direito humano, que foi uma resolução emanada no Conselho de Direitos Humanos das Nações Unidas em 8 de outubro último. E também falarmos sobre o processo, né, como chegamos nesse processo e as interfaces dessa resolução com outros temas, especialmente ligados às mudanças climáticas e à sustentabilidade nas cidades, né? E essas relações também com as cidades de direitos humanos. Então, nossa exposição está dividida em 3 grandes partes, nas quais nós iremos abordar esses temas de modo a concluirmos ou encaminharmos questões no final que nos afetam em relação a esse tema. Bem, o aquecimento global é algo assim que está muito evidente. Acredito que as discussões aqui na Europa estejam em níveis muito avançados em relação ao Brasil. É uma preocupação que vem há mais de 50 anos no âmbito das Nações Unidas, onde nós temos como marco a Conferência de Estocolmo, que foi em 1972, porque o aquecimento global ele sofreu uma aceleração a partir de 1970, 1975. A Terra já foi aquecida a mais de 1 grau Celsius. Nós tivemos aí alguns protocolos importantes no final da década de 1990, que foram os protocolos de Montreal e Kyoto, que já abordavam essas questões mais superficialmente, vamos dizer assim, e essa questão chegou no Conselho de Direitos Humanos das Nações Unidas há mais ou menos 15 anos, com um pouco mais de força. Então, brevemente, a gente quer contextualizar o Conselho de Direitos Humanos das Nações Unidas como um sucessor da Comissão, a Comissão de Direitos Humanos, que foi estabelecida em 1946 e foi muito importante para a elaboração da Declaração de Direitos Humanos de 1948, além de atuar muito fortemente em investigações de denúncias e violações de direitos humanos, especialmente no Chile, durante o governo Pinochet. Mas, com o tempo, essa comissão ela começou a sofrer críticas de uma excessiva politização em relação à participação de Estados-membros violadores de direitos humanos, a votações combinadas em blocos e a pouca transparência de seus procedimentos. Então, esse desgaste ele se confirmou em 2006 e na liderança dessa substituição estava o Kofi Annan. Então, a comissão ela atua, como vocês sabem, em relação a violações de direitos humanos de crianças, adolescentes, mulheres, populações vulneráveis, além de atuar em temas sensíveis como pena de morte, democracia, intolerância religiosa, discriminação e também conflitos regionais que esse conselho, agora o conselho, acompanha através das suas comissões. O conselho também ele foi modificado e ele tem uma composição que é uma composição atual de 47 membros, onde eles estão alocados de acordo com a proporção geográfica das regiões, e as eleições acontecem a cada 3 meses.
tem também procedimentos de revisão periódica entre os pares e também comissões sobre o meio ambiente. Então, como um ponto de inflexão, em 2015, durante a COP21 em Paris, um documento elaborado pelo Comitê de Direitos Humanos, ele relacionou as principais ameaças e as suas consequências aos direitos humanos. Então, ele dividiu em blocos, relacionando ameaças contra a vida, contra a autodeterminação dos povos, o desenvolvimento, alimentação, água, saúde, moradia, educação, a participação significativa e informada, as pessoas mais afetadas pelas mudanças climáticas e o direito das gerações futuras. Então, todos esses eventos climáticos extremos que vem acontecendo e a gente todo dia tem notícia desses eventos. No Brasil nós tivemos recentemente um desastre ambiental, uma região muito bonita de Minas Gerais, chamada Capitólio, onde blocos de rocha se deslocaram e acabaram atingindo 10 pessoas. Mas isso é um exemplo, porque a gente tem assim, muitos desastres, chuvas, inundações, não só no Brasil, mas em todas as regiões. Aqui na Europa, eu sei que vocês também tiveram, aqui em Espanha, nevoadas, neves, e o calor extremo também em algumas cidades do Brasil já está chegando a 40 graus, 50 graus no Canadá, nos Estados Unidos, enfim. É um elemento assim, pulsante, né? A ameaça ambiental. E, nesse sentido, o Conselho de Direitos Humanos teve uma resolução pioneira em 2008, na qual ele reconhece a mudança climática como problema global e uma ameaça muito impactante e de longo alcance sobre os direitos humanos. E aí as resoluções se seguiram durante os anos posteriores a 2008. Em cada ano, o Conselho enfatizou algum aspecto mais sensível relacionado à ameaça climática e a quem estava sendo atingido. Então, em 2009, nós tivemos na documentação, na resolução, cuidado com os impactos para as populações vulneráveis. Em 2011, nós tivemos uma ênfase no potencial de informação e conscientização, no diálogo e cooperação internacionais, foram em 2014. 2015, por ocasião da COP, além daquele documento, foi convocado um painel com relação aos impactos das mudanças climáticas. 2016, o direito das crianças. 2017, importante porque solicitava aos estados a criação de marcos normativos para regulamentar o desfrute do meio ambiente. Em 2017, viemos então com a ênfase sobre as populações deslocadas, migrantes. 2018 se insere então a perspectiva de gênero e o papel das administrações locais. E aí, seguindo, 2019, pessoas com deficiência. 2020, direito das crianças e pessoas idosas. E 2021 é outro ponto de inflexão, porque tematiza as questões, as relações entre os direitos humanos e o meio ambiente, com ênfase sobre as questões de saúde e a prevenção de futuras pandemias. Por que isso? Com a redução da biodiversidade, o sistema, a natureza
infecção, ela acaba por gerar novos patógenos que são altamente transmissíveis de animais para seres humanos. Então, esse ponto de inflexão foi gerando a necessidade de discussão de um painel permanente sobre o clima a partir de 2023 e finalmente tivemos a resolução 4813, que foi proposta pela Costa Rica, Maldivas, Marrocos, Eslovênia e Suíça, e não foi à toa que esses países propuseram. Eles já estavam envolvidos desde a declaração de 1972, de alguma maneira, com as questões ambientais, seja em bloco, seja com outros países. E então tivemos apenas 4 abstenções entre os membros: China, Índia, Japão e Rússia. Por que será, né? E o reconhecimento, então, como direito humano do meio ambiente seguro, limpo, saudável e sustentável. Eu não vou me alongar sobre a Amazônia brasileira e o clima, que é um assunto também bem exaustivamente destacado, mas a Amazônia, como sumidouro de CO2, ela é muito importante não apenas para a região, mas para o clima, porque o clima, sendo muito dinâmico, ele acaba impactando de região em região. Porém, o desmatamento na Amazônia vem provocando um aumento na emissão de CO2 pela própria Amazônia brasileira. Não sei se vocês conseguem ver no slide esse ponto aqui na Amazônia brasileira, no qual a emissão ela é quase igual à redução. E essa parte da Amazônia brasileira, ela impacta em todo o sistema amazônico, principalmente com a salinização devido à pecuária, devido ao desmatamento e expulsão dos indígenas que cuidam dos seus ecossistemas. Nas cidades nós temos, o papel das cidades é muito importante na emissão de efeito estufa, cerca de 40%. O tipo de edificações, de construções contribui muito, porque o concreto atual ele não dissipa calor. A população vem aumentando, como a mesa já comentou, a população urbana. Há asfalto ao redor, redução da vegetação e da oferta de água. Então, esse efeito de calor ele vai ser sentido nas cidades ao longo do tempo, com impacto grande em 2050. Foi feito um estudo entre 520 cidades no mundo, simulando então como será o clima em 2050. Então, como exemplos, temos Londres e Barcelona hoje, que tem climas com uma diferença de graus, vamos dizer, razoável, assim, grande. Mas em 2050, no gráfico, na parte verde, nós já percebemos que essa diferença vai ser reduzida e Londres terá um clima muito mais quente em 2050. Assim como Tóquio e Changsha, né, as duas cidades também comparáveis, Seattle e São Francisco, Madrid e Marrakech, enfim, caminhando para uma discussão de cidades sustentáveis, que é um objetivo da Agenda 30, lá de 2015. Então, essas iniciativas pelas cidades sustentáveis, elas têm impacto global de prefeitos, que têm parceiros ou lideranças como a Bloomberg, né? E eles têm um site onde você pode consultar quais cidades participam. No Brasil nós temos várias cidades, Barcelona, na Espanha também participa. Há um compromisso de carbono zero até 2050. Na COP26 se discutiu muito os programas de tecnologia verdes para as cidades.
E aqui eu acredito que as universidades têm uma oportunidade muito grande quanto a recursos para pesquisa. Então, se a gente se organizar, daria para a gente mandar um projeto, talvez. Aí a cidade de direitos humanos, vocês já foi comentado, Barcelona. E uma iniciativa interessante feita pela União de Municípios da Turquia, Conselho da Europa, Instituto Raul Wallenberg, eles criaram instrumentos concretos para medir e implementar a proteção dos direitos humanos na prática. Então eles fizeram indicadores, isso foi o ano passado, só o documento que é de 2012. Fizeram indicadores comuns e por segmento, contemplando crianças, idosos, pessoas com necessidades especiais e refugiados. Que aí achei muito interessante, porque eles compuseram por áreas como é que o governo local acolhe ou não o refugiado, né? Várias perguntas envolvendo moradias, participação, saúde, empregos, enfim. E aí já vou encaminhando para o final. Eu trouxe essa frase do Boaventura Souza Santos, que me chamou a atenção, porque a gente sabe que a maioria da população realmente não é sujeito de direitos humanos, é objeto de discursos de direitos humanos. Mas talvez a gente consiga, com essa resolução ou como primeiro passo, esse reconhecimento e da inter-relação com os outros direitos, incorpore-se a uma tendência global e seja fonte de pressão internacional, principalmente se aliarmos cidades de direitos humanos e cidades sustentáveis, seja consolidado por acordos multilaterais e sistemas jurídicos nacionais, seja regulamentado e chegue aos níveis locais. Indicadores serão formulados, haverá recursos materiais e financeiros, haverá estratégias para implementação, estratégias simples como redução de impostos ou premiação para pessoas comuns que vivem nas cidades, talvez sejam estratégias bem interessantes que não envolvam tantos recursos, assim como a educação. E aí eu finalizo com uma frase do Saint-Exupéry: quanto ao futuro, a nossa tarefa não é antevê-lo, mas sim viabilizá-lo. Eu agradeço a atenção de todos. Até mais. Muito obrigado, doctora Débora. Ahora tendremos una intervención de Jaume, tinc per aquí el cognom teu, però no, sempre me n'oblido. Jaume, a veure si ho dic bé. Com és? Puigpinós. Jaume Puigpinós Serra, que ha fet molta recerca en relació al paper dels ens locals, no? Des d'una perspectiva també des del dret internacional, i té experiència i ha estat molt a prop del que seria l'organització Ciutats i Governs Locals, la CGLU. Jaume, endavant, moltes gràcies. Gràcies. Sí, efectivament, els últims 5 anys de la meva vida he estat treballant a Ciutats i Governs Locals Units. No sé quants de vosaltres coneixeu el nom d'aquesta organització. Té la seu aquí a Barcelona i fa la funció de ser l'organisme internacional de les ciutats. És una mica l'equivalent de les Nacions Unides pels estats-nació d'avui en dia. Doncs la CGLU una mica el que fa és oferir una plataforma perquè els ajuntaments i els governs locals i regionals de tot el món tinguin un espai on participar en discussions internacionals. Jo no he vingut tampoc en representació de CGLU perquè ja no hi estic treballant ara mateix, però sí que vaig aprofitar la meva feina a CGLU, aquesta experiència de 5 anys, més concretament a la Comissió de Drets Humans, que és la part de CGLU que
facilita l'intercanvi entre ajuntaments en matèria de drets humans a nivell internacional per fer el meu treball de final de màster, que vaig completar el 2020, i és en funció d'aquest treball que basaré la meva presentació. La meva presentació estic bastant content perquè té bastanta coherència amb tot el que la Débora, el Danilo, l'Anabel han presentat abans que jo. Hem vist la importància dels processos locals per protegir i promoure efectivament els drets humans des dels territoris, la importància del dret internacional, que és el que ha explicat el Danilo, i la Débora que ha fet menció a un repte global com és l'escalfament global, que demostra fins a quin punt les ciutats són capaces de mobilitzar-se i de plantejar respostes a reptes que, tot i que són globals, tenen unes conseqüències molt immediates, com has dit. L'escalfament global l'estem notant ja ben aviat i està canviant el clima de les nostres ciutats. La meva investigació, el títol d'aquest treball i una mica el títol d'aquesta presentació seria Municipalisme global, aquest concepte que introdueixo, municipalisme, treball en xarxa entre ciutats, quins nous horitzons per a la protecció i promoció internacional dels drets humans ens ofereix. És a dir, no sé, la presentació està centrada no tant en entendre com les ciutats, com els ajuntaments protegeixen, respecten, promouen els drets humans a nivell local, sinó de quina forma el treball en xarxa entre ciutats permet repensar o inclús veure impactes en l'ecosistema, l'univers dels drets humans a nivell internacional, perquè el Danilo ha parlat d'aquest dret internacional de drets humans. Per tant, la presentació té tres grans objectius que comparteixo. El primer és reivindicar de nou que els drets humans són un concepte en constant transformació. Jo vaig estar a la sessió d'ahir i vam estar escoltant la idea de que només podem entendre els drets humans des d'una visió legalista, de dret internacional, és molt important, perquè aquí està la base de la seva capacitat de generar respostes immediates a nivell territorial i fer polítiques públiques, però és incompleta, perquè els drets humans també són un fet polític, un fet teòric, un fet ètic. Ahir estàvem veient el cas de l'origen dels drets humans que té la base en el pensament medieval, en altres cosmovisions del món més enllà d'Europa, i una mica aquesta pluralitat d'enteniments dels drets humans ens permet reivindicar com són un subjecte en constant transformació. Més enllà que hi hagi un dret internacional ben consolidat, el dret està modificant-se, com acabem de veure amb la Débora, el recent reconeixement d'un nou dret, que és el del medi ambient. El segon objectiu és, una mica en la línia del que hem vist en la presentació de l'Anabel, tornar-ho a recordar. Els governs locals són un actor molt privilegiat, amb un gran valor afegit a l'hora de promoure, protegir i respectar els drets humans, perquè són una administració pública. Recordem que els drets humans generen obligacions en els estats, en les administracions públiques, però a la vegada són l'administració pública més propera, més subsidiària a les necessitats, a les realitats immediates de les ciutats, i això també dona una mica una tendència a cooperar amb els actors locals més enllà de l'Ajuntament. Com hem vist amb l'Anabel, l'Ajuntament de Barcelona coopera amb entitats socials, amb universitats, amb fundacions, amb ONGs, i tota aquesta naturalesa específica de les ciutats jo crec que dona un valor afegit molt important. I tercer objectiu, i aquest és l'objectiu d'aquesta presentació en la que la centraré, és en centrar-nos en com el municipalisme a nivell internacional permet generar una agenda coherent, compartida i generar impactes a nivell internacional. Portar aquesta capacitat dels ajuntaments de defensar, de protegir i de promoure els drets humans a nivell local, portar-la a escala internacional. He preparat un context temporal que tampoc no m'extendré massa, però per arribar una mica als continguts de la presentació crec que és important que destaqui. Partint que el sistema internacional de drets humans sorgeix el 1948, just després de la Segona Guerra Mundial. Hi ha un gran acord entre els estats del món per generar aquest nou sistema de normes de dret internacional, però des del 1948 fins a dia d'avui pensar que aquest sistema no ha evolucionat no és viable. Per una banda tenim que els estats, el sistema d'estats, ha seguit desenvolupant normes que han completat aquesta Declaració Universal dels Drets Humans. Tenim els grans pactes de drets econòmics i socials, els pactes de drets polítics, convencions específiques sobre dones, persones amb discapacitat, però al mateix temps
no només han estat els estats els que han liderat i han impulsat aquesta transformació del sistema internacional de drets humans. No podíem entendre el sistema de drets humans actual sense parlar de fenòmens i processos històrics del segle XX, com el moviment descolonial, el feminisme, l'antiracisme, la lluita pel dret a la protesta. Tots aquests moviments socials, actors fora de l'Estat, també han contribuït, i de fet han tingut una contribució fonamental per arribar al sistema de drets humans que tenim avui en dia. I bé, això em porta als anys 90, que el Danilo ja ha fet una mica aquesta introducció, ha tret uns conceptes que per mi són fonamentals. Estic super d'acord amb ell que tenim la conjunció de la globalització i de la urbanització. Cada cop parlem més de que més de la meitat de la població mundial viu a les ciutats i que a les ciutats és on veiem els reptes que planteja la globalització i la urbanització. Urbanització de pobresa, noves necessitats en l'àmbit de l'habitatge, d'accés a serveis bàsics, el sorgiment d'assentaments informals, noves concepcions de seguretat i benestar. I afegiria aquests nous reptes que genera la urbanització i la globalització una narrativa d'oportunitats també, i aquí és on ve el tercer procés que cal parlar, que és el de la descentralització. A partir dels anys 90 també la descentralització realment viu un nou impuls i els governs locals apareixen com aquest nou actor primordial per resoldre aquests nous reptes, aquestes noves necessitats. I aquí és on sorgeix el moviment global de les ciutats dels drets humans, el Human Rights Cities Movement, aquest concepte que jo crec que no només, això és molt important per mi, crec que no només ens parla d'una localització del dret internacional de drets humans, tenim una legislació internacional de drets humans i els governs locals, diguem-ne que són una manera d'implementar aquesta legislació, de baixar-la. Jo crec que el moviment aquest des del seu origen té una gran capacitat propositiva, una gran capacitat per innovar i per a promoure nous conceptes precisament per entendre els drets humans des dels territoris, impregnant-los de les necessitats dels territoris, de les oportunitats que ofereixen els territoris, de les maneres de fer que ofereixen els territoris, perquè el gran repte en els drets humans també és com complir-los, com realitzar-los, com acabar amb la pobresa, com acabar amb la discriminació. Doncs bé, les ciutats també proposen noves formes pràctiques per aconseguir-ho, i per això proposen nous conceptes. Hi ha 4 grans conceptes innovadors que porta aquest moviment, que són el dret a la ciutat, els drets urbans, els drets humans de la ciutat i la ciutat de drets humans. Bàsicament, el dret a la ciutat no l'aporta aquest moviment, com bé sabeu la major part de vosaltres, suposo, és un concepte que ja surt als anys 60 per Henri Lefebvre i que després als anys 90 utilitza també Harvey, expandeix David Harvey, però sí que és important perquè ofereix una plataforma, un punt de trobada entre sobretot els moviments socials, els moviments urbans, que veuen el dret a la ciutat una estratègia per accedir als seus propis drets, per no esperar rebre els seus drets de part de l'administració pública, moltes vegades en oblit, sinó que és una estratègia per mobilitzar i per accedir a drets. Els drets urbans són una forma de conceptualitzar, diria jo, els drets de nova generació, drets que encara no estan reconeguts probablement, en un paradigma urbà. És a dir, és un dret urbà tenir un accés a un espai públic adequat, com no només tenen els barris rics d'una ciutat, l'espai públic adequat, opcions de lleure, de passar-ho bé, són drets urbans. I que això, prenen un sentit propi perquè els pensem des del nivell territorial. Si els penséssim des de dalt, no hi cauríem probablement. I després hi ha aquests dos conceptes que són bastant sinergètics, que són el del dret humà a la ciutat i la ciutat de drets humans. Els drets humans de la ciutat, que el trobeu en la Carta Europea de Salvaguarda dels Drets Humans de la Ciutat, la Carta Agenda Global de Drets Humans de la Ciutat, que ens serveix al final és per això, baixar els drets humans a escala local i pensar-los des d'aquestes característiques, quan la ciutat de drets humans ofereix més un concepte proactiu, afirmatiu i polític pel qual des de la ciutat podem proposar un pla d'acció, una agenda local per fer complir els drets humans de la ciutat. El moviment, aquest moviment que sorgeix als anys 90, la narrativa ens parla d'un sorgiment així en diferents parts del món. És un moviment des del principi descentralitzat, això és molt important per entendre'm. Tenim el 1998 Rosario, Argentina, que es converteix en la primera ciutat de drets humans. Tenim San Francisco, Estats Units, també el 98, que fa la seva iniciativa per complir amb el tractat CIDA de drets humans sobre els drets de les dones, de Nacions Unides, el que ha comentat el Danilo. El procés europeu de la Carta Europea de Salvaguarda de Drets Humans de la Ciutat, que passa a Barcelona a partir de la primera conferència,
I la Carta Asiàtica de Drets Humans, d'aquesta no se n'ha parlat, però passa a Guangzhou i uneix també activistes, defensors dels drets humans en una regió on els drets humans tampoc tenen tanta implementació i té una clara vocació de territorialització. Tots aquests processos passen al mateix any en diversos llocs del món, el que demostra que és un moviment des del principi molt descentralitzat, el que està bé, no? Perquè estem parlant precisament de descentralització i també d'una altra forma de mirar la globalització. No? En aquest moviment llavors podem parlar de tres tendències simultànies que definiran una mica la forma de fer a partir del 98 fins al dia d'avui. La primera, com hem vist, jo no m'hi extendré, però són aquest èmfasi en polítiques urbanes i processos locals que aconsegueixen respectar, protegir i garantir els drets humans a nivell local. No? Els ajuntaments posen en marxa a tot el món tenim polítiques molt interessants, grans processos d'innovació urbana a tot el món que porten els drets humans a les polítiques públiques i els promouen activament. No? La Nadal ens ha ensenyat bastants exemples del cas de Barcelona, també hem vist una mica el cas de São Paulo. El segon procés també és la regionalització del moviment, que és el que també acabo de dir, no? Que hi ha diferents tendències, hi ha una tendència a l'Amèrica Llatina, amb les seves pròpies influències conceptuals, amb el que va passar a Brasil, amb l'Estatut de la Ciutat també, amb Ciutat de Mèxic, que té la seva Carta pel dret a la ciutat. Hi ha una tendència asiàtica, amb Guangzhou, Corea del Sud, que promou la seva pròpia estratègia de ciutat de drets humans precisament inspirat pel tema de la memòria històrica. Guangzhou és la gran ciutat de drets humans a l'Àsia i la seva principal inspiració ha estat el record dels fets que van passar el 1980 quan la dictadura de Corea del Sud va atacar la ciutat perquè hi havia un procés de protesta pacífica contra la dictadura. I també tenim tendència regional a Europa i tenim tendència regional a Nord-Amèrica. I després, però, parlem d'un procés força descentralitzat, però també hi ha un sorgiment d'un moviment global. Un moviment global que, paulatinament, sobretot a partir del 2010-2011, pren forma a través d'espais de trobada periòdics, com el Fòrum de Ciutats de Drets Humans de Guangzhou, el World Human Rights Cities Forum, que és el gran espai de trobada periòdic, xarxes de ciutats, que també n'hem parlat, com la CGLU, que promouen les seves pròpies cartes de drets humans, i el diàleg amb les Nacions Unides. I ara sí, perdó, això és una mica la introducció del tema, però ara sí, amb la meva investigació el que pretenia una mica era fer la pregunta de fins a quin punt tota aquesta feina, tot aquest treball internacional, totes aquestes dinàmiques de cooperació descentralitzades però també globals entre els ajuntaments, si miréssim el sistema internacional de drets humans, preguntem-nos de quina forma tot aquest treball l'ha modificat, l'ha afectat, l'ha canviat, ens permet entendre'l d'una altra forma. I llavors una mica el que jo proposo és mirar el marc de Nacions Unides, el sistema de drets humans de Nacions Unides, que ha estat objecte d'incidència de les ciutats. Llavors, mirem de quina forma, quins impactes s'ha generat, quins canvis ha generat. El marc de les xarxes de ciutats, que al final és una forma d'organització política internacional entre ajuntaments, quins impactes també ha generat això, i finalment, pròpiament, els esquemes de protecció internacional de drets humans. És a dir, realment el treball que les ciutats fan fora del seu propi entorn territorial té un impacte perceptible en una millora, per exemple, de la protecció de drets humans. Llavors, veiem així per sobre, el marc de Nacions Unides, que seria el primer, el Danilo ens ha donat, jo no m'extendré molt en això, ja ens ha donat una gran presentació de quina forma el dret internacional, si bé en un principi, fa potser 20 anys, no reconeixia tan clarament els ajuntaments com un objecte, com un actor amb una personalitat pròpia que promogués els drets humans, sí que al final els ajuntaments sempre han estat responsables, han tingut responsabilitats en tema de drets humans perquè són part de l'Estat, i l'Estat ha firmat tractats internacionals de drets humans. Llavors, diguem-ne que els ajuntaments per subsidiarietat no poden no complir els drets humans. El que passa a partir del 2015, però que el Danilo ha mencionat breument, és que el Consell de Drets Humans, que són l'organisme de les Nacions Unides on hi trobem els estats, els propis estats, comença un procés de reconeixement, comença a produir els seus propis informes, declaracions, en els que està mirant
una mica el que està passant a nivell de cooperació entre ajuntaments i què fan els ajuntaments a escala global. I això el que permet és començar una dinàmica en la que d'una banda tindrem el Consell de Drets Humans que està generant aquesta nova documentació, aquests nous informes, si us interessa després us els puc passar i ho podeu veure per vosaltres mateixos, i es comença a veure això. Hi ha un suport també d'un grup d'estats que podríem dir aliats, com la Déu ha mencionat en el cas de l'agenda climàtica, que són països com Corea del Sud, Indonèsia, Brasil, abans del canvi polític, Equador, que donen suport a aquest procés del Consell de Drets Humans. A més, seguint aquest treball del Consell de Drets Humans, tenim un procés no només de reconeixement, sinó d'aliança. D'aliança perquè organismes de Nacions Unides com l'Oficina de l'Alta Comissionada de Nacions Unides pels Drets Humans, l'OHCHR, com relatories especials de UN Special Rapporteur, per exemple, d'habitatge o d'aquests temes, comencen a mirar els governs locals no només en vistes de reconèixer-los, sinó de veure-hi un aliat potencial. Un aliat potencial per promoure, per exemple, campanyes polítiques, per el que deia el professor Blanes, promoure els drets humans, generar consciència, sensibilitzar. I per això, el 2019, tenim la primera reunió a Ginebra entre la OHCHR, aquesta agència de Nacions Unides, i governs locals. Una primera reunió bilateral en què es parla de què podem fer conjuntament. Per exemple, també hi va haver un procés en el que jo vaig participar directament, que és la campanya de Shift, que es va fer amb la relatora d'habitatge, Leilani Farah, que va substituir Raquel Rognik, una gran persona coneguda al Brasil, va ser l'antiga relatora d'habitatge. Doncs es va seguir una mica la campanya per reclamar el dret a l'habitatge a nivell internacional contra la financiarització de l'habitatge, que és un procés que de magnitud global i els ajuntaments tenen molt a dir. Doncs bé, mirant una mica aquest context, en el marc d'un treball d'investigació, jo vaig proposar 3 eixos d'innovació, 3 agendes a seguir dintre d'aquest àmbit. La primera és que els ajuntaments cada cop es veuen més com un aliat en un context en què els estats, nació, s'estan retirant, replegant de les seves responsabilitats per complir els drets humans. Això és una cosa que està passant a tot el món. A Brasil, per exemple, una mica és el que s'ha comentat. Els ajuntaments sorgeixen com un aliat potencial que Nacions Unides veuen com un aliat en el que poden millorar la protecció local dels drets humans. I per això s'estan generant, de fet, fa 3 mesos es va presentar el primer borrador d'acord entre l'OHCHR, la OACNUD, i CGLU per promoure un pla d'acció compartit. Michelle Bachelet va participar com a alta comissionada al Consell Mundial de CGLU i va presentar aquest acord amb el que es promourà una fulla de ruta conjunta. El que ens diu d'això, que els alcaldes i alcaldesses s'estan posicionant com aliats del sistema internacional. Segona línia d'innovació, ja no parlem més de reconeixement, el reconeixement ja no només és important perquè d'alguna manera ja s'ha aconseguit el reconeixement. Ara es parla d'una participació activa. És un èmfasi en la participació activa dels governs locals. Perquè ara ja estem mirant una mica de quina forma els alcaldes, els ajuntaments, poden participar en processos de Nacions Unides directament, sense formar part, sense passar una mica per la via de que són part de l'Estat. I això, en termes una mica del sistema de Westfàlia, el que estàvem parlant, contribueix, és un altre eix que contribueix a desplaçar l'estatocentrisme del sistema de relacions internacionals. I per últim, em sembla molt interessant que també és pensar de quina forma la participació cada cop més activa dels ajuntaments a Nacions Unides, a la legislació internacional, permetrà incorporar conceptes de drets humans que són fruit del treball local. El dret a la ciutat, per exemple. Quines perspectives per tenir un reconeixement internacional del dret a la ciutat tenim en el futur? La funció social de la ciutat o la funció social de l'habitatge, que és un tema que a Brasil ha tingut molt desenvolupament. O, per exemple, la ciutadania local, la ciutadania plena, que feia menció l'Anabel. Al final és molt important, quan parlem d'aquestes coses, fixar-nos en aquests conceptes que les ciutats estan promovent especialment, perquè són maneres de fer i que són innovadores d'alguna forma, que venen des de baix i que ens permeten repensar una mica els drets humans tal com els entenem.
vaig ràpid, que no em vull enrotllar bastant, però el segon eix és el treball en xarxa, o sigui, hem vist el sistema de Nacions Unides, el segon eix és el treball en xarxa. El treball en xarxa, el City Network, és la dinàmica aquesta tan important perquè, com ha dit l'Anabel, és el que ha permès d'alguna forma a les ciutats donar-los-hi múscul i donar-los una plataforma internacional amb la que parlar de forma col·lectiva amb el sistema internacional. Sense el treball en xarxa, les ciutats probablement no haurien assolit per si soles el que han assolit. De treball en xarxa n'hi ha de diferents tipus. Una ciutat com Barcelona és molt gran, és una ciutat global i per si sola té la capacitat de generar les seves pròpies coalicions, que normalment són informals, diguem-ne. Barcelona pot tenir una afinitat amb una ciutat, per exemple, del Brasil i una ciutat de Nord-Amèrica, fer una iniciativa compartida i això és una forma de treball en xarxa. Però la més important de treball en xarxa és el treball que és permanent, el treball que supera la ciutat i que ve per quedar-se, que s'institucionalitza. I d'aquí és on parlem de les xarxes de ciutats, que, com he mencionat, hi ha una dinàmica regional molt forta de xarxes de ciutats. A l'Amèrica Llatina, per exemple, tenim Mercociudades, tenim FLACMA, tenim la coalició LAC, tenim diferents iniciatives de treball en xarxa que s'organitzen tant amb l'objectiu general de representar les ciutats a escala internacional o regional, com el Mercosur en aquest cas, però també per potser dinamitzar el treball en un àmbit temàtic específic. És molt típic del treball en xarxa trobar xarxes que es dediquen a temes específics com per exemple la no discriminació. UNESCO promou les xarxes regionals que a l'Amèrica Llatina és la coalició LAC, que són ciutats compromeses contra la no discriminació i el racisme. Però tenim altres tipus de xarxa, hi ha coalicions pels drets digitals, hi ha xarxes que treballen més l'habitatge, a nivell europeu tenim xarxes que fan aquest pont tan important entre els ajuntaments i la Unió Europea, com el CMR o Eurocities, etc. Parlar de xarxes és parlar una mica dels reptes als que fan front, perquè hi ha una fragmentació i una sectorialització, això és en part un repte perquè no permet, en l'àmbit més específic dels drets humans, trobar una gran xarxa que sigui com la institucionalització del municipalisme internacional en drets humans. Són més diferents xarxes que a vegades cooperen, a vegades competeixen, com és normal. I això genera altres reptes també, per exemple, que hi ha una implicació canviant, com us podeu imaginar, si hi ha un alcalde molt actiu, les ciutats brasileres van impulsar un gran procés a favor del dret a la ciutat i dels drets humans als anys 90 i 2000, però amb el canvi polític aquest procés ha canviat, aquesta implicació ja no és tan clara. Llavors una mica la importància del treball en xarxa resideix precisament en la capacitat de donar continuïtat a aquests processos polítics. I també una mica parlar de les desigualtats, perquè no ho he mencionat fins ara, però crec que ja ho ha mencionat l'Anabel. Si parlem d'un moviment global de les ciutats de drets humans, fins a quin punt ens estem enganyant d'alguna forma? Perquè tenim una gran implicació de ciutats europees i de ciutats llatinoamericanes, però a l'Àfrica, per exemple, pels esquemes de descentralització, perquè és més difícil accedir a aquest tipus de treball, doncs hi ha un gran silenci, per exemple. A vegades costa trobar implicacions des de part de l'Àfrica. Des de l'Àsia, per exemple, tenim una clara participació de ciutats de Corea del Sud, d'Indonèsia cada cop més, però a l'Àsia, per exemple, tenim Índia, Xina, evidentment Xina tampoc participarà molt en aquestes discussions, però hi ha aquests desequilibris, no només a escala geogràfica, sinó també de tipus de governs locals. Per exemple, grans ciutats globals sí que te les trobaràs en aquests fòrums de ciutats de drets humans, però ciutats mitjanes, intermitges, petites, pobles, territoris rurals, que representen al final a escala global una gran part de la població urbana, si no la majoria, tampoc participen tant. Llavors, això és un gran repte al que fan front les xarxes de ciutats, com ha mencionat l'Anabel. Si haguéssim de parlar una mica de quines innovacions ha generat el treball en xarxa de ciutats, jo en parlaria de 3. La primera és que permet generar una discussió internacional al voltant del concepte de ciutats de drets humans que dona peu a reforçar el concepte com un concepte internacional emergent. El segon és que permet reforçar la protecció dels drets humans a escala de descentralització, perquè el treball en xarxa el que fa és posar en comú el que les ciutats fan i donar suport a les unes a les altres, legitimar també, si una ciutat està sola fent aquestes polítiques és més difícil que ho faci si té el suport d'un grup de ciutats que demostren que també és una feina important a fer.
és el tema de la cross-fertilization, una mica del que es parla, no? De com aquestes dinàmiques es disseminen. I finalment, el treball en xarxa, al final, el més important probablement és que genera un nou actor polític internacional col·lectiu, que és el que dona múscul, és el que dona força als objectius polítics que les ciutats es fixen, no? Com podem parlar de cara a cara amb Nacions Unides? Com podem parlar de cara amb els estats? Com fem créixer el nostre moviment? No? Aquestes són preguntes que el treball en xarxa de ciutats de drets humans es fa i que sense que hi hagués les institucions darrere per oferir la plataforma doncs seria molt difícil que fructiferessin. Acabo ja molt ràpid amb el tercer tema, que per mi també és molt important, que és el de la protecció i la incidència. O sigui, hem parlat de Nacions Unides com l'espai d'incidència, hem parlat de les xarxes de ciutats com una mica el vehicle, la plataforma, però al final l'objectiu és reforçar la protecció i la incidència internacional. No? Aquí jo crec que en podem parlar una mica més del que ja s'ha estat fent, per exemple l'ajut al desenvolupament, la cooperació descentralitzada, amb enfocament basat en drets humans, fa temps que se n'està fent, i les ciutats han demostrat que poden posar recursos per tenir impactes més enllà dels seus territoris. No? El que passa és que s'ha passat potser d'un èmfasi en el desenvolupament social i econòmic, a través del desenvolupament de les polítiques de cooperació, a altres conceptes com el de la justícia global. L'Anabel ha parlat, aquest és del Departament de Barcelona, que ara tenen altres formes de parlar, i no només són formes, sinó que són estratègies diferents. No? O els programes de protecció de defensors de drets humans, no? Defensar qui defensa, que és una eina també molt poderosa i que les ciutats estan adoptant bastant. Però no només, si parlem de protecció internacional, també voldria parlar de la paradiplomàcia, que crec que també hi ha molt que s'ha escrit a Brasil sobre aquest tema, que és la capacitat una mica de les ciutats de generar missatges, posar-se d'acord per comprometre's amb situacions de vulneració de drets humans o de problemes a nivell democràtic, per exemple, en altres parts del món. No? Jo, treballant a CGLU, en el període que vaig estar-hi, vam portar declaracions en el tema del Kurdistan, per exemple, en el context de l'empresonament de 100 líders locals del Kurdistan turc. La ciutat de Barcelona, junt a d'altres ciutats del món, va llançar una campanya perquè la gent contactés amb els consulats que Turquia té al món per denunciar la situació amb el tema dels alcaldes i alcaldesses presos a Turquia. El tema de les vacunes, que l'Anabel ha parlat, és la capacitat una mica de les ciutats d'involucrar-se en l'agenda internacional, de sensibilitzar i de parlar sobre temes que se n'ha de parlar. D'exemples concrets n'hi ha molts, de com fan això, són temes de comunicació, temes d'educació, temes de sensibilització. Jo crec que al final les dues grans innovacions, i acabo, és que el treball en xarxa de ciutats ens ensenya el municipalisme, que hi ha noves modalitats de protegir els drets humans a escala internacional. Tots aquests exemples, més enllà de... O sigui, teníem els estats, que eren els defensors dels drets humans, els responsables de l'acompliment dels drets humans a escala internacional. Doncs bé, el municipalisme ens ensenya noves maneres i sobretot ens ensenya perquè és capaç de generar noves aliances. Els ajuntaments no són els estats. Els ajuntaments és molt més fàcil que te'ls trobis al costat de les ONGs, dels defensors dels drets humans a nivell local, de les institucions acadèmiques i universitàries, de les fundacions una mica. Llavors una mica tant les noves modalitats de protegir els drets humans, aquestes polítiques amb vocació internacional, com les aliances, permeten també posar en valor una mica que els ajuntaments realment estan generant impactes a nivell internacional que milloren la protecció dels drets humans. Llavors, per concloure, només voldria dir que per mi els eixos d'innovació són que tenim nous lideratges, els alcaldes i alcaldesses són nous líders en favor dels drets humans en un context de replegament del compromís dels estats, que es comprometen també perquè d'alguna forma veuen els drets humans com una forma de guanyar legitimitat, de dir, em comprometo amb els drets humans i aquesta és una forma per la qual dono una imatge positiva al món de la meva ciutat, més enllà de buscar discursos de... Pot ser que puguis fer el mateix amb les smart cities, amb aquests discursos que fan que la teva ciutat sigui innovadora, que es reconegui. Doncs bé, els drets humans també són un discurs que pot servir per a que la teva ciutat es conegui. En termes més estructurals, el municipalisme permet desplaçar l'estatocentrisme en el compliment dels drets humans. Tenim un nou actor dintre de l'Estat que afavoreix una altra forma de protegir els drets humans. Això també el que permet és fer el sistema multilateral més incloent. Les Nacions Unides,
i totes les agències de protecció dels drets humans. Les volem fer més incloents al final per reforçar-les, no per disputar-les, per discutir-les, que és important, però que no només parlem de localització, de baixar els drets humans a escala territorial, sinó que ens fixem també en les innovacions que ens venen des de baix, des dels territoris, que abordem els impactes, les desigualtats geogràfiques, el que he mencionat, no? I que institucionalitzar el treball en xarxa és fonamental per a que aquest treball guanyi coherència i es mantingui una mica en el temps, no? I bé, això és tot. Gràcies per la vostra atenció.